Iniciem l'oratge amb imatges d'este matí de la ciutat de València, imatges de pluja, imatges avui de dia de paraigua i d'agafar una miqueta més de roba d'abric de la que vàrem tindre que utilitzar ahir. Les temperatures han baixat, cap a Alacant encara són una miqueta més suaus, però també baixaran al llarg de la jornada de demà, dia de pluja. Hores d'ara, les pluges més destacables estan afectant les zones d'interior i ja va començar a ploure ahir de nit i este matí ha plogut, on veiem imatges, a la zona de Bocairent, en alguns moments amb intensitat més forta. Hola, molt bon dia. Dia de precipitacions. En general, estan afectant quasi totes les comarques de manera entre dèbil i moderada. Localment hi ha alguna tempesta i la intensitat és més forta i la pluja es desplaça de sud cap a nord. Hores d'ara, la banda de precipitació, ara la veurem, està a les zones d'interior i ja al llarg d'esta nit es desplaçarà cap a punts del litoral. En aquest cas, com fem habitualment, en aquests casos sempre recomanem seguir l'evolució en el radar de l'Agència Estatal de Meteorologia que mostra quina és l'evolució de la precipitació. Ahir de nit ja va començar a ploure cap a l'interior d'Alacant, imatges de Beneixama, de Blai Banyó, pluges que en alguns punts de l'interior d'Alacant han arribat a superar els 10 litres per metre quadrat, imatge de Güí d'Elda, Paco Cremades, mostrant també els carrers banyats, pluja a l'insud d'Alacant ha sigut més dèbil, han arribat a superar en alguns punts en aquestes zones els 2-3 litres, imatges de Gandia, Gandia este matí ja havia superat els 5 litres, en altres punts ara veurem com ara Tavernes havien arribat als 15 litres per metre quadrat. I cap a l'interior de València, a Casas de Moya, les pluges han sigut ja des del matí de primera hora i al llarg de la vesprada han guanyat persistència. Les dades de precipitació en les zones d'interior ja estan superant els 20 litres per metre quadrat. Aquestes són les imatges, com sempre, que mostren l'evolució de la precipitació, una radiografia dels núvols. Observen que hi ha com una mena de desfilada. Hi ha una línia de precipitació que s'allarga, és la zona on està el front, la part més activa, la podem veure, i les bandes de núvols de precipitació avancen en aquesta direcció de sud-oest cap a nord-est. Encara en queden hores d'ara, està afectant principalment la zona d'interior, es mantindrà en aquesta zona, i ara veurem el mapa d'evolució, la tendència és avançar cap al Mediterrani, cap al litoral, al llarg d'esta pròxima nit, tota aquesta banda de pluja. En les últimes hores, dia i fotografies, i veurem algunes de les dades de pluja, són fins a la una i mitja. A hores d'ara ja estan superant aquestes quantitats. A Requena o a Casas del Río han passat els 20 litres. A Cullera, Sant Antonio, més de 15, també a Tavernes, a Castelló de Rugat, 14, o a Benifairó, 13 litres. Altres dades de pluja, com comentem, són dades fins a la una i mitja de la vesprada, a Alzira, a la zona de la Murta, més de 10 litres, també a Quatretonda. Al Tancat de Pipa, a València, a la zona de la Bufera, 12 litres. A la zona urbana han caigut 10 litres per metre quadrat. A Sueca, 12, a Anna han tingut 12, o a Montserrat, a Casa Dalt, 11 litres. D'altres valors, també, comentem, provisionals, on Onil ha tingut també més de 10, 14, Beneixama, Villena, Agres han superat els 10, Alcoi 6 i Alacant han arribat a un litre i mig, Torrevieja quasi no han arribat al litre per metre quadrat. I al llarg d'esta pròxima nit encara esperem més pluges també cap a Alacant. I a Castelló, fins a migdia encara no havia arribat la pluja més destacable, Almenara, 8 litres, Orpesa, Vinaròs, Benicarlí i Castelló entre 5 i 6, Jericà 4, al llarg d'esta vesprada i sobretot esta nit i demà de matí, les pluges cap a la província de Castelló seran destacables. Ara tractarem d'explicar el per què. Imatges també de l'Arc de Sant Martí este matí, que s'ha pogut captar des de Sueca. Ens han tuitejat aquesta imatge a primeres hores, també s'ha el vent tapat cap al coll, aquesta imatge de Jordi Baudín, amb unes temperatures màximes que han baixat, sobretot a València, al nord d'Alacant i cap a Castelló, i unes mínimes que s'han mantingut en 8 graus a Utiel o Morella, 11 a Villena, i no han baixat els 13, 15 graus a les zones litorals. Les imatges de satèl·lit mostren, com ahir van comentar, la borrasca ben formada cap a la zona sud de les Illes Balears, la part central, el front que se queda estancat, quedarà estancat, ahir el tenim damunt de nosaltres, i continuarà deixant precipitacions en les immediates hores, i la descàrrega d'aire més fred i més inestable, si veiem l'aspecte granular dels núvols, que està a hores d'ara entrant per l'oest i pel nord de la península. La situació prevista en els pròxims dies el que veiem és que en altura està entrant aire fred. Una temperatura de l'aire a uns 5 km d'altura ens indica clarament que tenim aire inestable, aire que és favorable per a que els núvols puguen créixer en vertical. Aquí veiem la península Ibèrica, hi ha com una mena de llengua, així tenim com una gota d'aire fred que queda despenjada i queda pegant voltes damunt de la península i és la que mantindrà l'oratge variable i inestable amb precipitacions pràcticament tot el que queda de setmana. Ara veurem, perquè depenent del vent que hi hagi en superfície, tindrem pluja, més o menys precipitacions. Pel que fa a la situació en superfície, el front que ahir arribava, avui el tenim damunt de nosaltres i demà
veiem com la borrasca té tendència ja a entrar de sud cap a nord i, per tant, les pluges avançaran acompanyant la borrasca de sud a nord. Per tant, en les immediates hores, el front que tenim damunt de nosaltres tindrà pluges tot el dia d'avui i ja demà la precipitació avançarà cap al nord i a poc s'obriran clars a partir del migdia. La situació en el mapa de precipitació la veiem molt clara. Recorden aquesta línia de pluja, així la tenim, en la zona de l'interior i al llarg d'esta nit avançarà cap al litoral i després es desplaçarà, aquí veiem, farà una mena de gir, deixarà pluges cap a Castelló i demà ja s'obriran clars a partir de migdia. En aquest cas, si veiem també la quantitat de precipitació que preveiem acumular en el dia d'avui, sobretot a les zones d'interior, és on s'acumularà més pluja avui, demà, sobretot, afectarà la zona de Castelló, menys cap al sud, i dijous haurà passat tot i ja, en principi, no esperem pluges. Sí que després pareix que tornen amb vista divendres i dissabte. Pel que fa a temperatures, Castelló han baixat ja i es mantindran molt paregudes les màximes. De nit farà més fred, sobretot a partir de dijous i de divendres, quan el cel quedarà una miqueta més obert i, en aquest cas, les temperatures baixaran també de nit, de dia ja, ambient de tardor. Amb aquesta situació, el que tenim per davant d'esta vesprada, precipitacions, sobretot, atenció, zones d'interior, localment alguna intensa i alguna tempesta. Al partir i al final del dia, tota la pluja avançarà també cap a zones del litoral, temperatures més baixes. Esta matinada i demà de matí, les pluges, com comentem, tot i que avançaran de sud a nord, afectaran també demà de matí zones del litoral i, sobretot, atenció cap a Castelló, localment persistents. Ja a partir del migdia, la pluja haurà passat i el que entrarà és vent de ponent, s'obriran clars, quedaria algun ruixat en zones de muntanya, però la situació de pluges, ja a partir del migdia de demà, la donarem de moment per passada. I els següents dies es manté horatge variable, dijous, divendres, alguna volva de neu, en zones més altes de l'interior de Castelló, horatge variable també divendres amb més sol, temperatures que tendiran a pujar, i quedarem a la vista perquè entre dissabte i diumenge una nova borrasca entra per la zona sud que provocaria de nou precipitacions entre la segona part de dissabte i la primera de diumenge. D'això ja a partir de demà en parlarem amb més detall. Acabem amb imatges i fotografies. Recorden que es poden enviar dades, imatges, fotografies, vídeos de pluja al correu electrònic horatge@tvmediterraneo.es. Esta nit donarem més dades de com evoluciona la pluja, que recorden, es mantindrà al llarg d'esta nit i també esta pròxima matinada i demà de matí. De moment és tot, passen un molt bon dia.